Salut companys camarades tios. Això és una crida a la responsabilitat. Si veus no lluites. Frenèpoca és plenament conscient de la frustració i l'odi que genera la molt puta Espanya en els nostres joves. Frenèpoca insta a aquesta franja de la societat a desfermar la seva ira de manera cruel i indiscriminada contra els punts més dèbils de l'enemic de manera sistemàtica. Heu de saber que molta gent vol ser ninja, però no tothom pot ser-ho. No tots arribareu a ser com en Magnus. Recordo Angola. Mal parit. Quan s'havia polit una ampolla i mitja de vodka, desfermava una fúria assassina difícil de descriure. Com corrien els fills de puta quan veien a venir en Magnus ben mamat amb la seva PK. Ja ve el vikingo boig. Ja ve el vikingo boig. Quines carnisseries aquelles. Bé, joves soldats de Catalunya. Heu de saber que per ser com en Magnus cal entrenar molt. Ens ha arribat aquest document d'un cadet de l'Acadèmia de Ninjas. No sigueu desgraciats com ell. Si beveu no lluiteu. Si lluiteu no beveu. Salut. Patriotes, visiteu rut.cat, puta Espanya.